Així és un futur bastant negre per a tot aquest conglomerat de gent que està buscant feina i no en troba. De fet, les dades ho demostren. Segons dades de l'Eurostat del setembre del 2011, la taxa d'atur a Espanya era del 22,6%. Una taxa de les més elevades i que encapçala els països de la mitjana de la Unió Europea, que és del 9,7%. D'altres països també que estan en la situació pitjor que la nostra, Grècia, per exemple, és un 17,6%, o Alemanya, que estan en la part baixa, un 5,8%, o Àustria, un 3,9%. Després, aquestes dades de la taxa d'atur juvenil, aquestes persones de menys de 25 anys que volen trobar feina o que volen mantenir la feina, que és d'un 48%, quan la mitjana de la Unió Europea és menys del doble, un 21,2%. Amb aquest panorama, la gent jove ho té ben cru a l'hora de deixar d'estudiar. Vull dir, no trobes mai el moment perquè diuen, home, és una alegria posar-se en el mercat laboral, i ho és, de fet, una alegria acabar una carrera, però també amb aquest sentiment agredolç de dir, ara comença la feina veritable de buscar feina, i molts per això opten per anar cap a Europa en busca d'aquesta feina que no troben aquí. Ferran, tu tens 25 anys.